i ara suposa que parlant en nom de tots i totes els que formem part d'aquest moviment, d'aquest partit polític, a qui més pateix les nostres inquietuds, a les parelles, als familiars i als amics. Moltes gràcies per la vostra comprensió i recolzament. Amics, amigues, som com tu. És un lema que evidencia la nostra proximitat a la gent, perquè nosaltres, la gent del bloc, d'iniciativa i d'Esverds, som gent que viu implicada en la societat i aquesta implicació ens fa donar el pas a participar en la política. Perquè volem aportar solucions, perquè ens agrada escoltar a la gent, perquè sabem fer política i anem a eliminar els qualificatius negatius que envolten el terme política, perquè política ha de ser sinònim de transparència, proximitat, participació i efectivitat. I això ho demostrarem amb fets. I ho farem des del govern o des de l'oposició, però sempre acompanyats per la gent dels nostres pobles i ciutats. Per acabar, dir-vos que si una cosa he après durant la campanya electoral, i us ho dic de veritat, és que al bloc, a la coalició Compromís, tenim la millor gent d'esta comarca. Moltes gràcies.